Professorat de secundària en general i valencianes i valencians en particular. Avui vinc a parlar-vos d'un llibre que és quasi tan imprescindible a la vida dels valencians com la paella del diumenge o el suquet de taronja, això sí, de taronges de Carcaixent. No és un altre que Valencianitat per a curiosos, escrit per Cristian Llorenç i publicat per Sembra Llibres el mes passat, és a dir, al febrer de 2026. I què anem a trobar en Valencianitat per a curiosos? Doncs pues anem a trobar la nostra identitat. Coses tan diverses i tan interessants com moltes de les dones que no apareixen en cap llibre, valencianes que han fet un munt de coses. Històries que posen la pell de gallina. El refraner valencià. Què li devem de les nostres costums i la nostra història valenciana? Moltíssimes coses. Els personatges que han quedat immortalitzats en frases fetes. La nostra forma de relacionar-nos tradicional, de cadira en cadira, al carrer, prenent la fresca i parlant de les nostres cosetes. Quan ha patit el País Valencià bombardejos. Com els mitjans de comunicació valencians han enfrontat situacions crítiques. Coses tan interessants com el començament de la lluita LGTBIQA+, a València. D'on ve el que venidor siga el Nova York mediterrani. La taronja de Carcaixent, en fi. Això i moltes més coses anem a trobar així. I com està narrat? Són capítols molt interessants, està escrit d'una forma amena, entretinguda, divertida, però molt rigorosa. Aixina que ja sabeu, si llegir en valencià està de moda, Valencianitat per a curiosos és de lectura obligatòria.